Avui hem vingut a BTV. Volem parlar d'esport inclusiu i periodisme amb un professional de la comunicació. Ha treballat en premsa escrita i ràdio, però gairebé tothom el coneix perquè ha fet molta tele. Ha estat la cara dels informatius del circuit català de televisió espanyola, on també va presentar La Barberia, una tertúlia esportiva pionera. Va narrar el gol de Koeman a la final de Wembley. I ara dirigeix i presenta a BTV un altre programa esportiu, La Porteria. Aquest any ha portat la torxa dels Jocs Especials Olímpics de la Seu d'Urgell i Andorra. Pitu Abril, bon dia. Bon dia, Cristian. Moltes gràcies. Com va anar això de portar la torxa dels Specials? Fantàstic. Em va fer moltíssima il·lusió, perquè a més era la segona vegada, ja fa uns anys, que em van convidar a portar la torxa, i aquesta era la segona vegada, i la veritat és que em va fer moltíssima il·lusió doncs, tornar a fer aquest recorregut curtet per la Rambla fins a la plaça de Sant Jaume, però la veritat és que, com sempre, hi havia moltíssima gent i la veritat és que va ser una tarda fantàstica, molt bé. Quin valor tenen per tu els Jocs Especials Olímpics? El nom ho diu, són Jocs Especials, per tant, tot el que és especial és important, per mi almenys, no? I jo crec que és important per la gent que hi participa i també per tota la gent que hi ha al voltant, que és el que no es coneix, no? Per tota la gent que col·labora i tota la gent que s'encarrega d'organitzar aquests jocs perquè funcionin a la perfecció, no? Per tant, en fi, jo crec que té molt de mèrit per tothom, sobretot pels organitzadors, però també pels esportistes que sou vosaltres, no? Tens alguna vinculació amb el món de la discapacitat intel·lectual? Tinc la vinculació amb els Specials i també amb la Federació des de fa més de 20 anys. La meva vinculació consisteix en col·laborar sempre que em truquen i sempre que puc. És a dir, suposo que m'heu vist més d'una vegada presentar algun acte o moderar alguna tertúlia de les que a vegades es fan. I també, evidentment, doncs ara el Cristian ho recordava, portant la torxa. Jo sempre que em truquen i puc fer-ho, doncs col·laboro. El vincle que tinc és aquest. A poc hi ha més equips que tenen una secció especial. No creus que les federacions ho haurien de potenciar més? Les federacions podrien fer alguna coseta més, sens dubte. Jo ara no sé si diré una tonteria, però de la mateixa manera que des de fa dues temporades el futbol femení és professional, jo no sé si també, escolta'm, potser hauríem de professionalitzar també les seccions en les que vosaltres hi participeu. Insisteixo, potser és una tonteria, no? Però crec que seria una manera de potenciar-ho, això sens dubte, no en tinc cap dubte. Segurament hi hauria altres fórmules, però aquesta seria una d'important. A nosaltres ens agradaria que els clubs tinguessin espais perquè les persones amb discapacitat i sense entrenessin o fessin activitats juntes. Et sembla que avançaria més així? Estaria bé perquè jo sempre dic que de tot s'aprèn. Jo, per exemple, aprenc estant amb vosaltres i vosaltres apreneu, suposo que no estant amb mi, però sí estant amb professionals, en aquest cas professionals de l'esport, no? Jo crec que seria molt positiu, però per les dues parts, O sigui, seria positiu també per professionals de l'esport que poguessin entrenar de tant en tant amb vosaltres, doncs seria bo per ells, i al revés també, evidentment, sí. Per què creus que encara costa d'acceptar les persones que són diferents? Perquè fa por. Jo crec que fa por el que és diferent, no? És una mica la base del racisme, O sigui, veus que les societats, els que són diferents, els que fan és por, O sigui, les societats que hi ha, per exemple, gent d'una altra raça, estem parlant de negres o d'àrabs, doncs per què hi ha conflicte? Perquè fa por. O sigui, tens por al que és diferent, no? Fins que el coneixes. Un cop es trenca aquesta por, llavors ja acceptes la diferència, no? Però jo crec que bàsicament la base de tot això és la por al que és diferent, Sigui perquè és d'una altra raça, sigui perquè és d'una altra religió, sigui perquè té una capacitat diferent dels altres. Jo crec que
És la por la base de tot, no? Però que una por que s'ha de trencar, i només es pot trencar quan t'apropes al que és diferent a tu, no? Quan es fan els Jocs Special Olímpics, els mitjans de comunicació parlen d'esport i discapacitat intel·lectual. Però després sembla que se n'oblidin. Creus que podeu fer alguna cosa més, els periodistes? Sens dubte, sens dubte. Jo crec que de la mateixa manera que... Mira, Goita, en els programes d'esports, evidentment, es parla sobretot de futbol, no? Que és l'esport rei, però també es parla de bàsquet, també es parla d'hoquei, també es parla de waterpolo. Doncs per què no? Per què no parlar també de l'esport que practiquen les persones discapacitades, no? També és veritat que això va d'un cantó cap a l'altre i de l'altre cap a l'altre, no? És a dir, perquè els periodistes, les ràdios, les teles, els diaris en parlin, també hi ha d'haver activitat. Per tant, no n'hi ha prou en fer uns jocs dels especials de tant en tant, sinó que hi ha d'haver una activitat constant, no? Com veuries que una persona amb discapacitat intel·lectual fos tertulià del teu programa? Mira, no t'ho creuràs, però fa temps que ho vaig pensar. I aprofito per fer la invitació en directe. Per tant, convido el Christian, si a ell li va bé, a que vingui un dia de tertulià al programa. Com ho veus? Per mi encantat. Sí? I tant que sí. Segur? Segur. Bueno, doncs escolta, serà un primer pas. Clar que sí. Quan acabi aquesta entrevista ja quedarem. A veure si quedarem. O la setmana que ve o l'altra, quan et vagi bé. Sembla? Quan em vagi... Sí. D'acord. Quan em vagi bé la... Tinc el teu compromís, eh? Clar que sí, em donaran per mi, segurament. Segur. I tant. Dic el Christian perquè és el que conec, perquè sé que és un crac. Suposo que hi ha altres cracs, eh? Però si algú sap de futbol, el dia que el vaig conèixer vaig quedar fora de joc, perquè sabia més ell de futbol que jo. Sí, jo de futbol... És a dir, sabia més ell de partits que jo havia narrat que no pas jo mateix. Sí, és que jo d'esport sé poquet. A nosaltres, quins consells ens donaries per ser més visibles a la societat? A mi no m'agrada donar consells, però vaja, jo crec que la manera de ser visibles és tenir més presència en els mitjans de comunicació, no? De la mateixa manera que ara he convidat el Christian perquè vingui al programa, el dia que li vagi bé, jo crec que això s'hauria de potenciar. I hauria de ser una cosa per part de tots, no només per part vostra. És a dir, vosaltres fent activitats, però els altres, els periodistes recollint-les, no? Tant a la ràdio com a la tele com als diaris, recollint aquestes activitats, que és una manera de visibilitzar. I a més, i sobretot, s'ha de ser visible com qualsevol altra persona, en els jocs normals. O sigui, no som... A veure, tu i jo no som diferents. Tu tens unes capacitats, jo tinc unes altres capacitats. És l'única cosa que ens diferencia, no? Però em sembla que tenim dos braços, dues cames, no? I tenim les mateixes necessitats, tu que jo. Per tant... Jo crec que la manera és aquesta. Crec jo, vaja. Què és per tu ser periodista? Hosti, aquesta sí que és la pregunta del milió de dòlars. En el meu cas és una cosa vocacional. Perquè jo quan era petit i anava al col·le, els Hermanos de la Salle de Premià, ja feia una revista, era un còmic, que feia un company i jo, i que la llogàvem, perquè només n'hi havia una, no podíem fer còpies, no? Vull dir que en el meu cas és vocacional, no? O sigui, a mi ja... Sempre, des de petit, que volia ser periodista, que m'agrada el periodisme. I per mi el periodisme és una... A veure, és una professió que a vegades alguns han prostituït, no? Però continua sent una professió molt, molt maca, almenys per mi, no? I és veritat que sense llibertat d'informació i sense llibertat d'expressió no hi ha democràcia, no? Per tant, el periodisme per mi és una cosa bàsica a la societat, sens dubte. Quina és la notícia que vas explicar per la televisió que recordes més? Home, en recordo unes quantes, algunes de negatives, però com que cal ser positiu a la vida, recordo sobretot quan van designar Barcelona ciutat olímpica, no? Van designar Barcelona com ciutat organitzadora dels Jocs Olímpics del 92, que això em sembla que va ser el 86. I recordo, en fi, recordo Samaranch obrint i dient a la Bilde, Barcelona, sí. Barcelona. I recordo perfectament doncs, aquell moment, no? Que va ser un esclat
d'alegria a tota la ciutat i a tot Catalunya, segur. Va ser molt maco. Mm-hmm. Per què vas decidir passar a fer periodisme esportiu? Bueno, casualitats, no? A la vida moltes vegades et passen coses per casualitat. Jo estava a la ràdio, feia informació general, estava a la cadena SER, a Ràdio Barcelona, i vaig començar fent un informatiu a la vespre d'una hora, i la segona mitja hora, els dilluns, vaig començar a fer una tertúlia de futbol amb polítics, que era una novetat. Això a la ràdio. I a partir d'aquí, crec que la temporada següent ja vaig passar a televisió, i aquella tertúlia amb polítics que es feia a la ràdio, que va començar a la ràdio, es va començar a fer a televisió, al Circuit Català de Televisió Espanyola, a Catalunya, en el format d'una barbaria. I van així. I a partir d'aquí, doncs, ja sempre he estat vinculat o he fet informació esportiva i no informació general, com havia fet al començament de la meva carrera, no? Quin és el millor moment que has viscut com periodista esportiu? El millor moment? Home, hi ha un moment que recordaré sempre, perquè a més jo tenia poca experiència, que va ser el 20 de maig del 92, quan el Barça va guanyar la primera Copa d'Europa, amb el gol de Koeman, el 20 de maig del 92, a Londres, davant la Sampdoria. No? A Wembley. A Wembley, sí senyor. L'estadi de Wembley, el mític Wembley. El mític estadi de Wembley, sí senyor. Segurament, si em fas triar algun moment, segurament et diria aquest, no? Doncs m'agradaria proposar-te un joc, com que tinc una juguesca. Ai. Et proposo que veiem el gol de Koeman a Wembley i que el tornem a narrar. No, però el narres tu. Tu fas de Pito Abril i jo de senyor Casamajor. Ho provem? Hosti, espera, és que, a veure... Christian, deixem recordar que jo tinc mala memòria. L'àrbitre, com es deia? Smith-Huber, no? Smith-Huber, el senyor Smith-Huber. Ai, quina por. Ai, quina por. A veure, el senyor Smith-Huber senyala la posició de la barrera. Tocarà a Stoikov per Koeman. Xuta Koeman! Gol del Barça! Gol de Koeman! Gol del Barça a l'estadi de Wembley! Gol. Ara. Toma. Patapam. Se'n recorda més ell que jo, eh? I això que cada any 92 jo era molt petitet, home, tenia 4 anyets. Imagina't. Molt bé. I el mateix any dels Jocs Olímpics, a més a més. Com es deia el porter? Ja ho sabem, Gianluca Pagliuca. Sí senyor, Pagliuca, molt bé. El gran Gianluca Pagliuca. Va tocar Stoikov, va aturar Vaquero i va xutar Koeman. Això mateix. El minut? 111, el minut 6 de la segona part de la pròrroga. Jo tenia 15 anys. El minut 111, sí senyor. Sí. I n'hi ha un que en aquell moment, o sigui, quan el senyor Smith-Huber pita la falta, que entre nosaltres, jo crec que no era falta. Però això que quedi entre nosaltres, Cristian. Eh? Quan xuta la falta, hi ha un jugador de la Sampdoria que està a la banqueta i es tapa la cara amb la tovallola. Te'n recordes o no? Sí, jo no sé sí que si era Gianluca Vialli. Vialli! Gianluca Vialli! El que després seria Calv, el Vialli. Sí senyor, que portava jo... Encara tenia cabells, home, el Vialli. I molt, portava una escarola al cap, impressionant. Sí, el gran Gianluca Vialli. Molt bé, tu. Vaja. Bueno, m'has reservat alguna altra putadeta o... o no? O ja està? La majoria de tertúlies esportives d'ara són diferents de la barbaria que feies a Televisió Espanyola. T'agraden? Sí. Sincerament, algunes sí i d'altres no. És a dir, a mi no m'agrada... No m'agrada les tertúlies on la gent falta el respecte, on s'insulta, on es donen informacions que no estan contrastades, on es donen informacions que són falses. A mi aquest tipus de tertúlia no m'agraden. Jo sempre he intentat seguir una línia diferent, no? A partir de la famosa barbaria. Hi ha altres tertúlies que són més rigoroses, que es limiten a informar, a opinar també, evidentment, però amb respecte, aquestes sí que m'agraden, no? I no cal que et digui noms, perquè em sembla que tots tenim al cap
el nom d'algunes tertúlies. No? Moltes gràcies per l'entrevista, Pitu Abril. A vosaltres. Gràcies. De res, Pitu. Quin crac. Gràcies, eh? Gràcies a tu, Pitu. Gràcies a tu. Gràcies, guapos. Aquest sóc jo. Aquest sóc jo, no? Bravo. Molt bé. Molt bé, tio. Bravo! Però... està molt bé, tio. Però jo crec que m'has mirat amb bons ulls, perquè surto més guapo aquí. Gràcies. Molt bé. No? Sí. Igual no estàs mirant, eh? Perfecte! Fantàstic. Molt bé.